otro servicio de la señora Merced, ¿vale? Necesito que vayas a buscar las bolsas, después ya miraremos cuáles son. En un primer moment, el projecte es tancava una mica, perquè quan dèiem de fer un servei a domicili i de portar el menjar amb persones amb discapacitat intel·lectual, la gent va començar a ser una miqueta reticent. Però quan vam veure el muntatge que teníem i com ho duíem a terme, van confiar moltíssim. Van veure que sí, realment s'ha escampat en nou mercats, ara de Barcelona, estan supercontents, el propi mercat també sent com a mercat que està fent algo útil per la societat, per aquestes persones. L'Amadeu és un veterano d'aquí, del grup, perquè porta al mercat, em sembla que 8 anys, però ja portava treballant al centre. Buscar el paquete, aranxar, i traer-la porta a porta. I després, buscar otra comanda a la cinta. Pues toma, Amadeo, cariño. Gracias. A ti. Que tengas un buen día. Con cuidadito, ¿vale? Vale, gracias. Aquests nanos tenen una funció boníssima. Ells tenen nevera, recullen els productes, tenen allà i en el moment que ja toca més o menys per ordre, van a portar-ho als domicilis. Així tenim una reingència social bona, molt bona.